Estic tip a rebentar i em fa mal al cap. Quines ganes tu de tirar el pecs? Sí que n'ets de tirapecs, sí. Tant em fot. Haurem de començar a manar. Hem de començar a trobar. Primer, arreglem això del capità Escombra i del capità Escarola. Bueno, el general si tiene un palau. No em facis riure, que em canso. S'ha de ser carallot. Sí, els pagarem. Millor ens tanquem a la gàbia. Sí, sense menjar, que vol clatres. Bueno, els crido. Tant em fot. Capità Escombra, capità Escarola. Ai, quin mal de cap. Hola, ja tinc el meu palau? Que porteu en les butxaques? 5 euros. A veure. Dóna'm. Missatger! Ei! Porta que tus cairotxo a l'àvia. A la gàbia? I dona'ls un parell de clatallots. Clatallots? I res a menjar, que fa nèssim. Règim? Ai, que en són de rucs. Rucs! Que ho han de repetir sempre tot, aquests. Traïdor i lladre assassí. Au, ves. Em venjaré, us tallaré les orelles. Estic tip a rebentar i em fa mal al cap. Quines ganes fins de tirar la pets. Hauríem de començar a manar. Hem de començar a trobar. Arrossegueu el cul i ràpid. Hola, i avui som els consellers. Què voleu, majestat? Què voleu, majestat? Què voleu, majestat? M'han de fer calets. Hi ha molts gastos amb la crisi? Tu cares! Tonteries! Hi ha escoles. Els jutjats. I els hospitals. Tu cares! Punyetes! Com va tot això que hi ha crisis? El millor de botifarres. 2, 3. No fa cap falta. Cap ni una! El 100%. I el poble què farà? Que paguin multes! Multes! Que ho han de repetir sempre tot, aquests. Talla, roba. Que et bombin! A veure, vosaltres com cobreu? Hem d'anar. A botifarra amb euros. Jo vull més quartos. Ei! Porta que tus cairotxo a l'àvia. I dona'ls un parell de clatallots. Clatallots? He de menjar que fa règim. Règim? Ai, que en són de rucs. Rucs! Aneu. Que és bonic això de robar. Quines ganes tu de tirar el pecs. Hauríem de començar a manar. Hem de començar a trobar. Que avorrit que és manar. Tots volem. Sí, això ja em fa més gràcia. Que vinguin els homes, que vinguin. Doncs sí! Que passin d'un a un. El marquès de la Santa Clara. Hola, Rebu. Què volíeu? Hola, maco. Quants calés tens tu? Bueno, sí, com tinc coses cap aquí, tinc una casa allà... Ves, però amb la crisi, què vols saber? És un talló. Te fotrem tot, tallarem el cap. Sí, no s'hi cap a la gàbia. Lladre! Poca vergonya! Traïdor! Assassí! Lladre! Ai, que costa fer calés. El següent!
compte del nas llarg. Oh, majestat, que no hi ha res. No puc esteu. És un pilota. I un fastigós. Que vol un càrrec. Quants coses tens tu? Tinc un recorrer per anar tirant. Ara està poll de diners, que feien tallar el coll. Això és una justícia. I què? Carallot. Us recordeu de mi? Ui, quina por! Em pixo de por. Us en recordareu de mi, us en recordareu de mi. Silenci! El duc de Boti Boti. Visca el rei. A què voleu? I que cuida tus calés. Això és un lobo, això és un lobo. Paguem-ho. Ben pelat. Oh, sí! Ara, que he de matar, despeixat i matar a tothom, he de ficar multes. Oh, sí! Multes, multes, moltes multes. Moltes multes. Agafaré el cavall del rei. No et podrà dur, estàs massa gras. Va, agafa't allò al coll. El que has de fer és rentar-te els nassos, guarro. Vuixen, macho, que casades té el rei. Que marxi, buscaré el tresor del rei i em quedaré tots els calés jo. Què sabeu que ha passat a la ciutat? Ha plogut. No sé. El pare Ugú ha matat el rei Aquell andor. Aquí el gordo. El tanto? i la seva dona, i ara són els reis. I ho fan bé. Ja vas comptar. Deu ser el bon bé. Han pelat tots els nobles. Tots! I els han pres els calés. Tots! I els ha tancat les escoles, els hospitals i els jutjats. Tots! I diu que ara posarà multes a dojo. Sí, home. Jo no penso pagar cap multa. Jo no. Ara que anirem a aquell no. Faltaria més. Tururú. El calçador. I els papers. I unes bragues. Sempre igual, no teniu res més al cap. Hola, taverna, soc el rei Ugú! Hola, majestat. És un honor. Passeu, passeu. Em sembla que us ficaré una multa. I per què? Perquè no és la meva feina. S'ha de treballar que no ho té ningú. Doncs jo no pago cap multa. Ni jo. Tururut. Tururut. Jo no m'ho sabe. Abans. Què diu? Doncs no seré tallar el coll. Jo tinc un carrot. Jo tinc una espasa. Jo tinc una d'escau. I jo una paella. Bueno, també podem pagar. Estomaquelo! Espumaqueu-lo. Estomacar-lo! Ai, quina culpa, això no és per mi! Quina culpa, això no és per mi! Em sembla que no escaparé. Els guàrdies dormen. I tant. Marxo. Jo. També. Anirem a veure el salt de Rússia. Adéu! Em sembla que és per aquí.
De Rússia. Qui hi ha? Sóc el capità Escarola. Hauríem de matar el rei Obó. Ara mateix són uns assassins. Bé, una mica, però ara m'he empenedit. Oh, no és, això és una altra cosa. Què, invaïm Polònia? Ells se m'han fent greu, que ens sortim en seguida. És quasi tan ruc com l'altre, però ves què hi farem. Anem a fer la guerra, soldats. Jo seré capità o general? Tu seràs allà la marina i tu seràs un Octavi. Que guapo! A l'atac! El matarem! A la guerra, invasió, venjança! Què hi ha al sopar? Hi ha macarrons. Estic una mica bobat, però farem quartos. I estem ataconant una gentada. Tete, què diu? Diu que ens declara la guerra? Anant-us? Oh, i tant! Quina m'agallo, quina por! I quina calarada! Anem de fer la guerra! Jo no pagué ningú, que pagui ella. Carallot! La tallaré el coll! Ja estarem! Jo ho trobarem. Això, ja ho trobarem un dia o altre. A la guerra! A la guerra! A la guerra! Aquesta colla són els nostres soldats. Sí, que no fan goig. Més aviat fan pena, llàstima i fàstic. Estàs quedant ara dels mansos. El meu cavall! Això és el teu cavall. Sí, que no fa goig. Però si fa 5 dies que no menja. Te'l va caer. Estàs massa gras. Macho! Ara governaré jo.